Molt bé, començarem amb el títol Llevantades, a càrrec de Quim Carreras, el director de l'Arxiu Comarcal de la Selva. Bé, bon dia a tothom. Agrair a l'organització per convidar-me. És una experiència... Tornem enrere, vull dir, ara tornem a l'aigua. Venim de la informàtica. Jo, per cert, ja porto dos atacs informàtics, d'aquests que estaven explicant, que es van resoldre bé, precisament per tenir còpies de seguretat en local. Sí? Perfecte. Llavors, Llevantades. Canvi climàtic, etc. A veure, és el... Vale, perfecte. Des de l'organització ens van passar aquest model per fer les diapositives, que en fi, ha anat molt bé. Què va passar? Matinada del 29 de setembre de 2014, això era un diumenge, del diumenge al dilluns, en 4 o 5 hores van caure 130 i pico de litros d'aigua, bastant excepcional, això ja us podeu imaginar. Arribem a la feina allà a les 8 i amb el company diguem, potser hauríem d'anar a mirar a la caserna, aquest edifici que hi ha aquí davant, què pot haver passat? Bé, us poso un context. Nosaltres estàvem en una situació d'arxiu d'espai provisional. De fet, al cap de pocs mesos es va inaugurar la nova seu de l'arxiu comarcal. En l'espai provisional ja no hi cabíem i l'Ajuntament ens va cedir a pocs metres de davant, a l'altra banda del carrer, un edifici que, diguem la caserna, en realitat era un edifici que es havia fet a principis del finals del segle XIX. La penúltima activitat que va tenir va ser hostatjar la Guàrdia Civil, la caserna, i l'última va ser la nostra. Ara és un edifici declarat en ruïna, estan a punt de tirar-lo a terra. Llavors, això, com us podeu imaginar, és un problema, però el problema greu no era l'edifici en ell mateix, sinó els veïns. Si us hi fixeu, a darrere hi ha un bloc de pisos que queda una mica més amunt de l'espai on teníem. Primera conclusió, millor que els arxius estiguin aïllats. Avanço ja, perquè com que això ha d'anar molt ràpid. Llavors, què va passar? Entrem a l'arxiu, hi havia tres pans d'aigua a baix de tot. Per la llevantada, per la que sigui, havia caigut una jardinera de l'edifici del costat a sobre la teulada nostra i tots aquests litres d'aigua concentrats van anar regalimant a les parets i llavors pels respectius prestatges, fins mullar, ja us ho dic a sota, unes 800 capses. Bé, la major part era el cartró mullat, o sigui, el contenidor. Les que realment estaven greus eren 150, que aquestes sí que van quedar xopes. O sigui, en aquí veiem més o menys la principal afectació que hi havia, Van fer aquest recompte ràpid i bé, la rapidesa, Abans el director, el vicedirector, no sé si no m'ha quedat el que era, ha insistit en la rapidesa, bueno, és el factor més important. A les 9 havien fet aquest recompte, dos quarts de 10, i a les 10 ja estava el despatx de l'alcalde. Mai et presentes si no hi ha una urgència i evidentment em va obrir la porta perquè això també s'ha d'entendre, estava en fals, ens havia cedit aquest edifici i teníem un problema. Llavors, vaig amb l'alcalde i li vaig demanar dues coses. Gent i com ho podríem fer per congelar aquestes més o menys 50 capses que teníem absolutament xopes. El que va fer l'alcalde va ser agafar el telèfon i trucar al gerent d'una empresa frigorífica que hi ha a Santa Coloma, suposo que algun favor li devia, i li diu, hi hauria la possibilitat de portar unes capses de paper al costat de les capses de carn congelada, ja sabeu que per allà a Girona hi ha molta agroindústria i molts escorxadors, i el que fan els escorxadors, evidentment no tot es ven així en fresc, sinó que la major part es congela i després se'n va fer botifarres o el que sigui, no? I, a veure, avancem. Llavors,
amb la gent, que ja veurem a la segona diapositiva, veurem la gent, el que van fer va ser treure les 800 capses, 650, més o menys, són números precisos, 650 eren les que només havien de canviar la capsa. Llavors, la manera de fer-ho va ser buscar el màxim de superfícies horitzontals, agafar la capsa, treure el contingut, deixar-lo, tallar el llom i posar-lo a sobre aquell contingut i esperar que es ventilés tot. De fet, no està, ja, encara no havia agafat la humitat. Tot això en aquests dies que posem aquí, 3-4 dies següents. I les 150 les van portar aquí, amb aquestes capses de trasllat, al costat d'aquestes capses, que aquí no sé si diu Tarradellas o Costa Brava o Bataller o alguna cosa així, sí. Bueno, és igual. Això és absolutament il·legal, Penseu que quan vam entrar ens vam haver de posar el mono, el gorro, els guants, etc. Perquè els hi vaig demanar de poder fer una foto i ja no vam tornar més. O sigui, llavors vam estar uns quants mesos, de fet, anant a buscar cada setmana una capsa d'aquestes per fer un assecatge així en el temps, no? L'assecatge, bé, no es veu gaire bé aquí, en realitat surto jo, no havia de sortir jo, jo no vaig fer aquesta feina, però la persona que va venir a fer aquesta feina, que la va contractar l'Ajuntament expressament, no em va deixar mai fer-li aquest foto fent això. I feia, no ho sé, feia cosa que venia de l'atur, etc. I llavors, per tenir el document, precisament la foto és de meva amb un secador de cabell. És que no es veu gaire bé, però això és un secador de cabell, s'ha de dir que la documentació que teníem en aquest edifici no era el nucli dur de l'arxiu, era documentació, expedients del Consell Comarcal o del mateix Ajuntament, vull dir, documentació recent, vull dir que no hi havia el perill de perdre res important i possiblement molta l'hauríem pogut reconstruir ja amb documents electrònics, no? Però bé, la cosa és que es va fer d'aquesta manera i diguem-ne que ho vam recuperar tot, o sigui, no tenim consciència de que hagin perdut res. Això sí, com diguem aquí, amb deformacions, no? I toquen les seques així en calent, queden aquelles ondulacions, però es llegeix tot perfectament. I l'última, no sé com anem de temps, ja m'ho diràs. Això que us deia, actuant al primer moment, ho he exemplificat amb aquest informe, o sigui, jo de seguida vaig fer un informe, vaig enviar a Cultura, ho vaig enviar, aquest concretament el vaig enviar a l'alcalde, demanant personal, demanant etc. No? Llavors, la gent, aquesta foto és de fet del dia de la inundació i l'he posat perquè surten precisament tot aquest personal que, tot i els problemes que hi havia en aquell moment a Santa Coloma, pels jardins i pels parcs, l'alcalde va dir tota la brigada de jardins a l'arxiu. I són aquests que van aquí amb aquest color verd. I això és la façana dels frigorífics aquests que us deia, i en aquí, bé, faig el consell de dir, doncs, potser estaria bé que hi hagués algun llistat d'empreses que bonament en un moment donat, doncs, poguessin hostatjar documentació en aquestes circumstàncies. I bé, deixem-ho aquí. Bé, moltes gràcies. Molt bé. Ara vindrà l'experiència Desastres silenciosos, o un títol era aquest, oi? De l'Arxiu Municipal de Barcelona, amb en Zoel i l'Adela. Bon dia a tothom. En aquest títol de Desastres silenciosos amaga una mica el tema
que seria més bé un envelliment accelerat dels materials físics documentals inestables. Per a tot això, per començar, en clau de recordatori de les classes de la Sallet, repassarem tres conceptes, que és el d'envelliment, el de materials inestables i el de condicions climàtiques. Això, com no sé si es pot... És un misteri. Merci, es nota que som restauradors. Això, repassant els tres conceptes. L'envelliment, parlem d'envelliment dels materials que composen el cos físic documental. Més o menys, per dir-lo, és qualsevol, o sigui, és l'esperança de vida que té aquest material. Per dir-lo, com ho enfrontarem això? L'envelliment dels materials que composen el corpus documental enfront, per dir-lo d'alguna manera, a totes les degradacions físiques que pateix aquest material al llarg de la seva vida. Aquest envelliment és... lo té tots els materials, el paper, per exemple, dos degradacions molt importants serien l'oxidació i la hidròlisi àcida. També parlarem de materials inestables. Val? Materials inestables és tot aquell material que ha sigut manufacturat sense un objectiu de permanència, sinó d'estalvi de medis, no? de diners. Per exemple, tenim paper inestable, material inestable de paper, des del meitat més o menys del segle XIX fins als anys 80 del segle XX, i plàstics abans del 1960. No? Tot aquest material que podria ser un suport documental ja sabem que és inestable. I després les condicions climàtiques, que clar, que comporten una modificació o una acceleració d'aquest envelliment, no? Aquest envelliment, tothom té en el cap aquesta xifra del 50% d'humitat relativa i el 18-20 graus centígrades. Bueno, pues en els materials inestables aquestes dades no serveixen i, per dir-ho d'una manera, qualsevol humitat relativa per a sobre del 0% d'humitat relativa, o sigui, tota, és un risc, s'anomenaria com una humitat relativa incorrecta, per dir-lo, i a més tenim la temperatura que a més funciona com un... fent una reacció d'augmentant la velocitat de les reaccions químiques. No? Vale, amb aquests conceptes comencem una mica. Presento l'edifici, l'experiència aquesta és en l'arxiu intermedi. L'arxiu intermedi té una humitat relativa més o menys dades recollides per el 2021, una humitat relativa més o menys estable entre al voltant del 55%, i després una temperatura que sí, que com no hi ha clima dins de l'arxiu, presenta, pues, això, una relació molt íntima amb la temperatura exterior, arribant a l'estiu a uns 31 graus, més o menys. En tot això, si lo transformem en unes fórmules generades a partir d'estudis d'envelliment accelerat, com ho podem veure en la gràfica de baix, del mig, no? Que estan fetes i transmitides per Severa en els 90, podem veure que podem fer una mitjana d'una permanència del 0,9, que seria que convertir-la
en anys, per exemple, d'un material de pulpa de fusta de mala qualitat que té una esperança de vida de 100-120 anys, pues, reduiria més o més a 80 o 100 anys. Què passa amb materials molt més inestables? Molt bé, doncs... En aquest cas, normalment els desastres solen ser molt... Perdó. Normalment els desastres deixen evidències molt aparatoses, com poden ser vessals d'aigua, sutja, fum, no? De seguida saps hi ha hagut un desastre, però hi ha aquest tipus d'altres desastres silenciosos que te'ls trobes un dia quan obres un calaix, que és tal com va passar, es van anar a desarxivar uns plànols dels anys 50-60 sobre un suport transparent, això ja ens donava pistes, que era un suport fílmic, plàstic, i tenia unes petites ondulacions. Un mes després, exactament, les ondulacions eren evidentment molt més marcades. Però és que un mes després encara estava molt més marcades, començava a aparèixer una pudor a vinagre i se'ns va ocórrer mirar les planeres del costat on també hi havia materials d'aquestes característiques. I bé, ens vam trobar desastres absoluts. Ja havia passat el gran col·lapse que tenen els acetats. Les degradacions que veiem normalment són aquestes petites ondulacions que creixen, arriben a fer que s'encongeixi el material fins a un 10%, però és que a més aquests plàstics estan fets, a la seva composició tenen, per exemple, plastificants perquè siguin dúctils, no? Perquè no sigui una superfície rígida, o també tenen antihalus que els hi fiquen perquè no apareguin uns fenòmens òptics, molts productes. Aquests productes amb l'àcid acètic que es va formant a dins del material del plàstic comencen a emergir cap a la superfície. I llavors es produeixen unes oxidacions que poden ser de tipus olioses que acaben amb un petit desastre de cristal·litzacions, restes enganxoses que es mouen i que poden fer moure sustentats, es tornen fregibles perquè ja han perdut tota la plasticitat. Llavors, què podem fer? Ai, perdó, no sé què fer. Ai, perdó. Sí. Ràpidament us explicarem. Es poden fer servir dues eines predictives, perquè ja basades en valors quantificables, perquè ja hem vist que la visió no serveix quan els acetats estan allà arrugats. Ja ha començat el desastre. Perquè les fases, n'hi ha dues, és una primera emissió d'àcid acètic, que pot ser més o menys llargues depenent de la temperatura, de les condicions climàtiques, i una segona fase autocatalítica, on ja comença exponencialment tota l'alteració. Tenim dues eines que són per controlar això, aquestes eines predictives, les tires reactives, que ens diuen si hi ha àcid acètic, si hi ha poquet o hi ha molt, amb la qual ja podem preveure què passarà, i una eina que és per avaluació i planificació d'entorns d'emmagatzematge per a les fotografies sobre acetat, publicada el 1993. Aquí veiem els valors perquè ho entengueu. És que no sé si s'arriba a veure que les línies, per exemple, imaginem un document a 21 graus i 50% d'humitat. Si pugem, veurem que està entorn a uns 40 anys de predicció. Les línies veureu 5, 10 anys. Tot el que veieu són les gràfiques climàtiques, els valors climàtics de l'arxiu intermedi. I com veieu, tenim problemes perquè s'arriben als 32 graus. Afortunadament la humitat mai és massa exagerada i no tenim problemes. Què es va fer? Evidentment, com que era una degradació irreversible i molt ràpida, es va digitalitzar, es va encarregar una digitalització d'emergència. Què més es fa? S'ha de separar aquest material perquè és contagiosa aquesta acidesa, aquesta hidròlisi àcida. Què podem fer de cara a un futur? Anirem monitoritzant amb les tiretes i podem crear unes condicions climàtiques, una petita nevera, un petit espai, una habitació on tinguem bones condicions climàtiques, perquè mireu, ens podríem tenir
400 anys amb unes condicions de 10 graus i 40%, tindríem ja més de 200 anys de duració del material. I molt bé, ja està, això seria tot. Perdoneu la velocitat. Ara intervindrà Teresa Cardellach, de l'Arxiu Municipal de Terrassa. Hola, bon dia. Gràcies per ser aquí, gràcies per la vostra assistència. Jo parlaré d'una inundació que vam patir l'any 2010 a l'Arxiu Municipal de Terrassa. He preparat un vídeo amb les imatges, un vídeo que corren imatges perquè ho aneu veient, i després les tres diapositives de rigor que ens ha marcat l'organització. Bé, l'esdeveniment que jo parlaré, malauradament, la majoria dels que sou aquí probablement l'heu patit, és una inundació en un dipòsit d'arxiu, i que qui no l'ha patit, mitjans, grans, petits, segurament n'hem patit tots, sinó una inundació, un petit incendi o una plaga de fongs. No? Les inundacions en els espais d'arxius són freqüents per diferents raons, jo penso que dues importants. Una, perquè sovint les dependències, anirà passant això, jo aniré xerrant, les dependències dels arxius o bé es troben en baixos o en golfes, que són fàcilment inundables o fàcilment que tinguin goteres o problemes. I l'altre és que fins fa ben poc o fins fa uns anys en els espais d'arxiu, almenys en els arxius municipals, no se'ls donava un gran valor i tampoc tenien un gran manteniment. Per tant, les deficiències en manteniment i neteja sovint són, encara ara, malauradament, força freqüents. A Terrassa fins fa poc el manteniment dels edificis municipals era molt deficitari, no es feien bons manteniments, el que explicava el Quim de que els van posar a la caserna era ben normal, et buscaven a l'espai que fos i això volia dir que hi havia molt poca cura d'aquell espai, per tant que hi haguessin incidències era del més normal. Anem als fets. La nit del dissabte al diumenge del 9 i 10 d'octubre de l'any 2010, per a totes les persones supersticioses era el 10 del 10 del 2010, va haver-hi uns forts aiguats a Terrassa, cosa freqüent en la nostra ciutat i coneguda per tothom, i l'aigua va caure, són aquelles pluges torrencials, no? Va embussar el desaigua de la terrassa de sobre de l'arxiu, va quedar allà col·lapsada i va anar filtrant a baix i per tant l'aigua va caure des de dalt, va ploure, vale? va ploure dintre de la saga de treball i els despatxos de les arxiveres. Per tant, va mullar taules, cadires, ordinadors, teclats, xarxes. Què va passar? Com que va passar la nit del dissabte al diumenge, l'aigua va quedar inundada en l'arxiu tot el diumenge, o sigui, la nit, tot el diumenge i fins al dilluns al dematí, que no vam entrar a l'arxiu, doncs l'aigua va quedar allà dipositada. El que va fer és que es va anar escampant, va entrar en els raïls dels armaris compactes, va anar humitejant les parets i la humitat va quedar en l'ambient, que això va fer sortir els fongs, bueno, va ser una fàbrica de fongs, perquè la humitat allà amb l'espai tancat, per tant, doncs, quan vam arribar els primers treballadors de l'arxiu, el dilluns al dematí es van trobar amb l'arxiu inundat. Per tant, taules, cadires, ordinadors, ratolins, pantalles, els papers, llibres que teníem sobre les taules de treball. I va afectar també a dues transferències que teníem, una d'un arxiu fotogràfic que ens acabava d'arribar d'un fotògraf important i una altra transferència que estava per allà a terra, diguem-ho així, perquè era... era eliminable, vale? eren capses eliminables. Era de la Junta Arbitral de Consum, aplicant l'estat, vull dir, estat inclosa. Sí. Vale. Què va afectar també? Va afectar totes les xarxes de comunicació, va entrar l'aigua en les xarxes de comunicació, a les parets va quedar allò humitejat,
I bueno, aquesta no, aquesta és d'una d'una verdadera riuada que va ser la riuada del 62 a Terrassa. El problema va ser la quantitat d'hores que va estar allà, allò humitejat. No? Per tant, a més de treure l'aigua doncs, i netejar, després explicarem bueno, el que s'ha de fer, que ja, ja s'ha explicat i jo crec que tots sabem. Jo voldria parlar un moment de les sensacions que tenim com a arxiveres i arxivers quan ens passa una cosa d'aquestes, que és un trauma. D'entrada, quan entres i veus el desastre, encara que sigui petit, és la sensació de desconsol que tens i d'impotència de quan arribes a l'arxiu i veus el que hagi passat, el desastre, i la segona cosa que et passa és que et culpabilitzes. Vale? És així. Penses, clar, com que no he avisat prou, ja no he fet prou, no he fet prou informes de la necessitat de que fins es mantingui bé l'arxiu, que es netegi, encara que no ho hauríem de fer, aquesta sensació hi és. La sensació de frustració, ja n'has patit d'inundacions, ja s'han embossat desaigües i vàters i mandangues de l'arxiu. Per tant, una sensació de ha tornat a passar la frustració. No? I finalment t'enrabies perquè et toca tu treure l'aigua, et toca tu fer l'informe, et toca tu avisar la gent que t'ajudi i per tant t'enfades no? de que t'hagi tornat a passar una cosa d'aquestes. I una sensació, bueno, deixeu-m'ho dir així, d'incomprensió per part dels teus caps, com deia el Quim, vas corrents a l'alcalde i ell va anar a l'alcalde, jo no hi arribo, no. Que veus que li donen poc valor i poca importància, això té la gràcia dels petits, els mitjans, diguem-ho així, sou jo, l'alcalde d'ahir. En el fons fas l'informe, crides, rondines, intentes que s'hi posi, bueno, que s'intenti evitar de nou, no, però una certa sensació d'incomprensió. Malgrat això, que ens passa, l'equip s'arremanga, comença a treure aigua, a netejar, a recollir el material afectat, a fer l'estesa de documents per assecar-se. En el nostre cas es va afectar uns 300 negatius, uns 35 mil·límetres que havíem rebut d'aquest fons, d'aquesta donació, que vam haver d'estendre bueno, el material i de secar. Les actuacions a realitzar... Ara, si vols, no, si... Ah, sí? Doncs ja pot anar passant. Ah, jo l'he de passar. Això va bé el vídeo, que passa sol. Aquest? Vale. Això ja us ho he explicat. Vale. Va afectar molt a la part informàtica. L'altra cosa que tens és que quan vas a demanar que sisplau et reparin i que et donguin nous ordinadors, nous ratolins, nous de tot el que necessites, doncs bueno, pot passar que et diguin oh, és que no n'hi ha, o oh, és que no en tenim. No? Això passa tot arreu. Vam doncs, assecar... ventilar i assecar. Bueno, ventilar vam haver de ventilar molt perquè ja us dic que la humitat va quedar allà dintre de les sales. Per tant, van aparèixer fongs. Els fongs van molt de pressa. Al cap de dos dies teníem la paret plena de fongs, no? Que vam haver de netejar, eliminar i veure com ho arreglàvem. Sí que després vam aconseguir que ens pintessin i alguna cosa més. Treure l'aigua dels compactes que s'ha de xuclar perquè queda dintre dels raïls, es van oxidar, es van rovellar els raïls, per tant després es van haver de greixar, de tornar a recuperar aquells raïls dels compactes. Una neteja a fons de tot l'arxiu perquè a més com que va estar allà unes hores aguantant va amb la pols i el que sigui va quedar negre, es va haver de fer una neteja molt a fons. Buscar una empresa de neteja quan acaba tot doncs perquè t'ho netegi tot bé, reparar les xarxes de comunicació, tant de veu com de dades com d'elèctric, perquè bueno, no era una gran instal·lació i es va mullar i per tant es va haver de reparar i de canviar. Treure totes les restes i el rastre d'humitat en aquest sentit. No? El problema és que totes aquestes tasques les has de fer, t'ajudes, pots aconseguir ajuda i tal i qual, però les has de fer aturant la resta de tasques de l'arxiu. És a dir, et toca tot el que has de fer per reparar o per recuperar la documentació, doncs deixes de fer la feina que et toca. No? I finalment les conclusions. Bé,
la qüestió, el que ha de ser, jo penso que ens hem de preocupar més és amb les preventives, no? Intentar que els edificis siguin espais segurs, que tinguin un manteniment adequat, les canalitzacions, les conduccions d'aigua, l'elèctric, la telefonia, les dades, que tinguin un bon manteniment, que estiguin ben protegides i que l'edifici tingui els mínims manteniments, que no és cosa nostra, però bueno, hem de lluitar per això, no? Alarmes, detectors d'incendi i tot aquest tipus de coses que moltes vegades encara no tenim en segons quins dipòsits d'arxius municipals. Una cosa que ha dit el doctor Fischer, allò de les assegurances. Jo hi he pensat més d'una vegada, però mai havia pensat que fos tan important, veient el seu desastre, no té res a veure amb això, no? Però els plans d'emergència sempre ens toquen molt la pera. Quan els de riscos laborals ens diuen que hem de fer els plans d'emergència, tots arrufem el nas. Però potser val la pena que també ens hi posem a pensar quins plans d'emergència hem de tenir pels arxius especialment. I allò de les assegurances, que jo crec que algun dia també hauríem de potser fer una jornada per veure com podríem plantejar-ho. Ja sé que pot ser que siguin cares, no? Però que potser és una cosa que no hi hem entrat mai, bueno, almenys nosaltres no hi hem entrat mai i potser val la pena. Mantenir els armaris i la neteja diària encara sovint és un problema, no? I finalment, doncs, suposo que si el canvi climàtic va fent tanta calor i no plou, potser ens afavorirà. Vinga, ja està. Molt bé, ara intervindrà en Daniel Vilarrúbies, director de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Penedès, i la Berta Blasi, restauradora i conservadora. Si saps com es passa... Bé, nosaltres informarem sobre un projecte que tenim, no parlem d'una experiència, tampoc parlem d'un desastre que hagi passat, tot i que hi ha part de desastre, nosaltres no hem tingut una catàstrofe, no ha desencadenat doncs, un fet concret, res de tot això, però sí que parlarem del que és tenir un fons documental important, com és el fons notarial. El fons notarial és un de les joies de la corona de l'Arxiu de Vilafranca, més que res perquè abarca des del segle XIV amb una gran continuïtat, parlem d'uns 4.400 volums fins a finals del segle XX, però ens hem trobat que és un fons, diguéssim, que té el hàndicap de tenir tranquil·lament entre 450-500 volums en un estat semiruïnós. Però a més, és un fons especialment important perquè en aquest sentit Vilafranca és capital, és a dir, és el fons no només de Vilafranca sinó del seu districte notarial, i a més, la pèrdua de l'arxiu municipal en la Guerra del Francès i una reiterada crema i destrucció amb la Tercera Carlinada fa que a l'hora de reconstruir, per exemple, la història de la mateixa població de Vilafranca hagi estat absolutament imprescindible la consulta del fons notarial. Evidentment, el fons notarial és crític perquè tot passa pel notari, excepte potser la documentació estrictament dels municipis que es procuren ja les seves pròpies sèries, la documentació de la vida quotidiana de la gent, la història més explotada està en els fons notarials, però ens hem trobat amb una cosa, que hi havia aquesta gran quantitat de volums en un avançat estat de degradació. Hi ha la degradació que ja ens hem trobat, la dels fongs, la dels microorganismes, rosegadors, galeries de xilòfags, etcètera, etcètera. Però també hi ha la degradació futura, que és que el fons està sotmès a una tensió terrible per la consulta massiva que té. A tall d'exemple, de les 3.900 unitats documentals consultades presencialment a sala durant el 2021, 3.330 van ser volums notarials. És a dir, a sala, a l'Arxiu Comarcal de l'Alt Penedès, l'any 2021 van sortir 3.330 volums notarials. Per tant, no solament tenim una lluita contra la documentació que ja està en mal estat, sinó que tenim una lluita per aturar la degradació. Evidentment que la clau de l'èxit per la documentació que encara no està malmesa per preveure la degradació futura és la digitalització. Però també és veritat que en aquella documentació que ja ens hem trobat greument afectada, doncs cal una acció de restauració, fins i tot a vegades prèvia a la digitalització, i aquí també es plantegen una sèrie de coses, és a dir,
Si laminem un document, perd legibilitat, però si tenim un document que és autènticament una tuneladora de xilòfags, no hi ha manera de manipular-lo físicament per digitalitzar-lo, a no ser que els costos siguin altíssims, perquè evidentment no pots portar un manual del segle XIV que està realment com els soterranis de Sant Sadurní i donar-lo a algú d'una empresa perquè comenci a girar pàgines amb una cura relativa, que és lògic, no? Per tant, hi ha també doncs, una acció de conservació física dels suports que, per sort, tenen una durabilitat estimada més alta que els acetats i que els nitrats i que tots aquests materials plàstics i, per tant, val la pena d'emprendre-la, perquè, evidentment, parlem de patrimoni. I amb això pràcticament ja acabo, és a dir, un original no serà mai substituït per una digitalització, la digitalització només ens salvarà de continuar degradant i de continuar tensionant els suports físics damunt del qual aquesta informació, que com ja he dit en el cas de Vilafranca és crítica i és importantíssima i molt consultada i molt valorada, doncs vam plantejar amb la Berta de fer un pla d'actuació. L'eslògan és seu, però jo crec que és molt bo, eh? És a dir, el desastre és no tenir pla. I en el meu cas, com a gestor, em trobava que no sabia què atacar i com atacar-ho. A mi m'interessava personalment tenir un escalat de preus i de costos de cada un dels llibres, perquè a l'hora de refer el trencaclosques del pressupost dius, bueno, què tenim per restauració? 1.000, 2.000, 3.000, 4.000, el que sigui. Potser per alguns és molt poc, per d'altres us cau la llàgrima i dius, ojalà tingués jo això, no? Però en tot cas, tenim aquest Tetris que hem de quadrar cada any i per tant, saber que tenim llibres que costen uns 1.000 euros, llibres que en costen uns 2.000 i llibres que ens costen uns 4.000, pots dir, doncs en farem un de l'A, un del B i un del C. I així va ser la manera doncs, de començar a parlar de fer un pla d'actuació. Perdoneu que sigui tan pragmàtic, però és que la realitat és aquesta i els diners són els que són. Aleshores, és en aquest moment que la tècnica conservadora o restauradora i restauradora, si voleu, hi tenia més que jo a dir. Bueno, partim de la idea ideal que tots tenim els nostres arxius amb les condicions òptimes de temperatura, d'humitat, tenim les plagues controlades i quin és el següent pas? No? Doncs actuar. Com diu el Daniel, com a norma general, no tenim un pla en aquesta direcció. Aleshores, què passa? És això, ens sobren no sé quants euros a final d'any o tenim aquest pressupost, per on ens hi posem? Jo el que vinc defensant durant molts anys és que hi ha unes actuacions que no es veuen, que no serveixen per tallar cintes polítiques, que, de fet, la Teresa Cardellach n'ha parlat, la neteja en els arxius, per exemple. Pot semblar una borrada, però els arxius no estan prou nets com haurien d'estar, per exemple. Tampoc estan desinfectats. Aleshores, hem de, sobretot, estabilitzar tota aquesta documentació. Val? Aleshores, sota aquesta premissa, hem de fer una planificació del nostre fons, d'un corpus en concret, que és una variació entre la freqüència de consulta, l'estat de conservació del fons i el valor patrimonial de les peces, per actuar. Per què ens serveix això? Què ens aporta la planificació? Doncs la planificació ens aporta tenir un control a llarg termini, perquè el que estem fent és apagar focs. Ens trobem arxius amb un estat tirant a deplorable, amb un exemplar superrestaurat, amb una intervenció màxima. Desmuntar llibres, rentar-los, laminar-los sencers, reintegrar-los en màquina. No fa falta arribar a aquests extrems. Aleshores, fem el mínim per estabilitzar. O sigui, la paraula clau en aquest cas seria estabilitzar el document. Aleshores, un cop tinguem el fons que està realment en perill estabilitzat, plantegem-nos si fa falta intervenir una mica més. Aleshores, això ens permet un control a llarg termini, perquè nosaltres tenim, són plans que poden anar a 5, 10, 20 anys vista. O sigui, és qüestió d'elaborar unes fitxes bàsiques que ens diguin, que ens donin unes pautes. Què és el mínim que se li ha de fer en aquesta peça? Doncs aquesta peça no cal desmuntar-la, no cal rentar-la. Aquesta peça, l'enquadernació està bé,
O sigui, només està despresa, potser això no cal tractar-ho, potser això no és una prioritat. Jo entenc que aquesta no és la vostra competència. Jo defenso, defensem, de fet, tots els restauradors que hi ha a la sala, que falta un corpus de restauradors, com hi ha el cos d'arxivers de la Generalitat de Catalunya, on són els restauradors, per què no hi ha gent en plantilla, que us faci aquesta feina que no us pertoca a vosaltres. Aleshores, falten projectes d'inventari d'estat de conservació del fons per saber per on començar, per on seguir i per on acabar no, perquè no acabarem quasi mai, no? Almenys en vida nostra. Aleshores, què ens permet això? Doncs tenir un rànquing de peces per saber quines són les prioritàries, quines no. Podem fins i tot tenir un barem de preus per tenir una idea del grau d'intervenció, no? I com deia el Daniel, doncs si aquest any tenim 300 euros, doncs què puc fer amb aquests 300 euros? Quina és la meva prioritat màxima de 300 euros? Si en tinc 1.000, doncs potser en puc fer dos o potser en puc fer una. No? I bueno, bàsicament, moltes gràcies, aquesta era la intervenció. Només vull animar... Vull dir que 300 euros poden salvar un llibre. És a dir, que no els menyspreeu. No us els gasteu amb coca i cava pel dia de la inauguració d'alguna cosa. Ara intervindrà Marta Gabernet, de la Diputació de Barcelona, sobre un llamp que va caure al municipi de Viver i Serrateix, crec, oi? Hola a tots. Bé, jo vull compartir el cas del llamp de Viver i Serrateix. Viver i Serrateix és un municipi molt petitet, per qui no el coneix, a la comarca del Berguedà, de 175 habitants. El seu arxiu forma part del programa de manteniment, que estan els 159 arxius assistits pels meus companys arxivers itinerants i amb el Servei del Laboratori de Conservació i Restauració de l'OPC. I bé, això ens n'anem... És el de dreta? Ah, aquest. Aquest, d'acord. Doncs bé, el protagonista de l'experiència va ser aquest llamp. Es va impactar just també una nit de dissabte, a la nit de dissabte passen coses, va ser el 25 de març del 2017, doncs va impactar el llamp a l'Ajuntament del municipi. L'Ajuntament comparteix l'espai, és l'edifici que teniu a dalt, comparteix espai amb l'Arxiu Municipal. Bé, quines conseqüències vam tenir d'aquest impacte? Doncs que va fondre el quadre elèctric, i malmetent doncs, tota la instal·lació elèctrica i deixant un dit ben gruixut de sutge negre arreu. Terra, parets, mobiliari, etc. No? Però com també doncs, va quedar afectada documentació de l'arxiu. Veureu doncs, la imatge central, és l'interior de la seu de l'Ajuntament. Com veureu, és un edifici singular, va ser anteriorment una església parroquial, és d'estil preromànic, i bueno, singular doncs, perquè ha tingut transformacions i a mitjans del 20 doncs, ja va ser seu de l'Ajuntament. I a la dreta doncs, teniu dues imatges de com va quedar la sutja dipositada en documents i en els arxivadors. Val a dir que sol va afectar 90 arxivadors. És una part del fons d'aquest arxiu perquè la major part i la de documentació més antiga està a l'edifici de sota, que és també propietat de l'Ajuntament, i per tant aquesta no li va afectar, no va quedar afectada. Bé, no ho he dit, però els documents doncs, no van quedar de forma general afectades, sinó més aviat doncs, tots els talls i marges dels documents, els buits d'entre els arxivadors i els documents. I bé, davant d'això, com vam actuar, no? Quin procés vam seguir?
L'acció del llamp va ser el març, tot just quan l'Ajuntament va detectar els desperfectes, doncs va fer un avís a l'arxiva itinerant, en aquest cas és l'Albert Rumbo, i doncs, immediatament, juntament amb mi, doncs, vam anar a fer la inspecció i una primera valoració per tal de planificar l'acció a fer. Les fases, i ho explicaré així molt breu, doncs va ser primer una actuació de l'empresa especialitzada per fer la neteja de tots els espais interiors, bueno, les reparacions pertinents, la nova instal·lació elèctrica, i seguidament doncs, vam fer la fase de tractament pròpiament dita a la documentació. Això ho vam fer juntament, va ser una acció conjunta amb l'Albert i jo i va consistir en retirar tots els arxivadors, els 90, tant si tenia molt o poc sutge, un següent pas que era la neteja de la documentació pròpiament dita, física, i això va ser doncs, bé, bàsicament aspiració en sec, amb l'aspirador amb filtre EPA, els EPIs corresponents, l'utilització d'esponja vulcanitzada de fum per retirar sense escampar, diguéssim, la sutja, i això era l'acció principal i prioritària, no? Era el que havia quedat afectat, per tant s'havia d'eliminar. Però es va aprofitar doncs, per substituir materials de protecció. Aquesta documentació cronològicament va de 1950 a 2016, és la documentació més recent, no tota és de conservació permanent, i llavors vam retirar els materials de protecció, que diguéssim no era de material de conservació, amb camises de paper barrera. Es va aprofitar doncs, l'ocasió. No? Igualment, altres accions, com retirat de clips oxidats o plàstics esgrogueïts. Al maig, o sigui, en dos mesos, tot aquest procés doncs, el vam poder assolir i vam reubicar ja la documentació al dipòsit. Com a petita millora, també val a dir, doncs, a principis del 18 es van poder instal·lar un data logger, de manera que l'Albert en tot moment doncs, pot tenir el control de la temperatura i humitat de l'arxiu, que fins llavors doncs, no hi comptàvem. I bé, sí que ha quedat com un ensurt, o sigui, realment doncs, hem pogut salvar la documentació i és un ensurt, podria haver anat pitjor, no? En el sentit de que doncs, va anar molt bé, que en el fet els metres propers al quadre elèctric no hi hagués material combustible, per tant no va haver incendi bàsicament per aquest motiu, perquè si no potser explicaria una altra història, no? Però remarcar, per una banda, la importància, no? d'una acció ràpida, d'una resposta ràpida, tant si l'arxiu és petit, mitjà o gran, i tenir un pla d'acció. I aquí doncs, implica doncs, tenir molt bona coordinació amb totes les parts implicades. L'altre aspecte doncs, a tenir en compte el fet d'integrar mesures preventives, que també ha sortit amb tot el que hem anat comentant. O sigui, com millor condicions possibles tinguem, doncs, pel màxim temps possible, això doncs, és més sostenible, ens ajuda doncs, a davant d'un imprevist poder actuar molt millor. I el tercer aspecte important és doncs, el fet de conèixer per preveure i actuar. Si coneixem, podem tenir una política d'intervenció més acurada a la necessitat. De fet, des del 2018, doncs, pel programa de manteniment, hem generat doncs, un pla de seguiment amb l'objectiu de reforçar aquest assessorament tècnic que fem des de l'OPC a nivell de preservació de patrimoni documental. Es basen en activitats de conservació i restauració, se segueix una metodologia, però bàsicament fem una inspecció. En aquesta inspecció ens permet detectar quins documents estan en risc, si hi ha certa urgència, intervencions in situ molt puntuals i ràpides, també es fan, i tenir un diagnòstic d'aquell arxiu. Aquests diagnòstics ens permeten alhora tenir una valoració global de tota la xarxa, són molts arxius, són 159, i a partir d'aquí fer unes intervencions més concretes a les necessitats de cada arxiu i que siguin assolibles. Bé, aquesta és la història que us volíem compartir i moltes gràcies.
Molt bé. Ara, per últim, li tocarà a en Sebastià de l'Arxiu Municipal de Girona, que ens parlarà d'un sistema de riscos. Hola, bones. Sóc en Sebastià Villalón, tècnic de l'Arxiu Municipal de Girona. I el 2021, el cap del servei, en Joan Boada, se'n va encarregar un pla de, com una mena d'avaluació de riscos, perquè tenia por del sistema elèctric i perquè era molt vell. Llavors, a partir d'aquí, van començar a utilitzar tota una sèrie de normes com la 4360, la ISO 31.000 i 31.010 sobre gestió de riscos per establir com una mena de pla de gestió. Aquest pla, que s'ha traduït en 3 informes, que en total doncs, són moltes i moltes pàgines, s'estructura en 3 parts. Una primera part que consisteix en l'establiment de context, una segona que és la identificació, anàlisi i valoració dels riscos de l'arxiu i una tercera que seria un tractament dels riscos que hem detectat en la segona fase. Per començar, us volia comentar que l'arxiu històric de l'Arxiu Municipal de Girona doncs es troba en un edifici històric compartit per 2 serveis, el museu i l'arxiu, i és un edifici antic, però més que antic potser podríem parlar que és vell en alguns aspectes. Per començar, doncs, havíem de conèixer com el palmell de la nostra mà aquest edifici i les instal·lacions en les que no treballem cada dia. I per això doncs, va ser molt important analitzar doncs, les llicències d'obres, els projectes d'instal·lació, els informes de les empreses de manteniment o els contractes de manteniment. Una vegada vam fer aquest estudi, vam poder desenvolupar aquesta primera fase d'establiment de context que potser és la més feixuga de les 3. A partir d'aquí doncs, van començar, doncs, van recopilar dades sobre la climatologia i l'entorn perquè en el moment que van començar no sabíem si, per exemple, si entraria un camió de bombers al barri vell, que és on està situat l'arxiu. Vam també recopilar dades sobre l'edifici, especialment els dipòsits documentals i el seu mobiliari, pel que fa a les mides, els volums, finestres, terres, orientació de les sales i, important, per on passaven les canonades de l'arxiu. I després, un altre aspecte de l'establiment de context important van ser les instal·lacions. Tant la instal·lació elèctrica, que és la més vella de l'arxiu, o sigui, tots els quadres, subquadres i tot aquest tipus d'instal·lació, com també les instal·lacions contra incendis, la seguretat interna o bé les cobertes i drenatges pluvials. En la segona fase del pla de gestió de riscos, a partir del pla d'autoprotecció que tenia l'arxiu i l'informe d'establiment, o sigui, en aquesta primera fase va servir per recopilar moltes dades, doncs vam poder identificar i classificar quins eren els riscos que teníem a l'arxiu. I els vam classificar en naturals, humans i tecnològics. A partir d'aquí vam començar a avaluar-los a partir d'una sèrie d'escales sobre probabilitat i impacte.
basant-nos en les escales que, per exemple, utilitza el sistema MERA o el sistema Waller. Aquest seria, per exemple, un quadre al voltant del sistema contra incendis i la valoració de riscos que ens va quedar seria aquesta d'aquí. A partir d'aquesta valoració de riscos vam analitzar els sistemes de control o els sistemes de protecció que tenia l'arxiu, establint dues categories a partir del nivell de tolerància. O sigui, la categoria 1 i 2 estaria per sobre del nivell de tolerància i per tant hauríem d'analitzar a fons els sistemes de protecció relacionats amb el perill, amb els perills d'incendi o amb l'aigua, microorganismes i robatori. Després, els que quedaven per sota de la categoria 3 no eren de moment prioritaris. D'aquesta manera, doncs, fa relativament poc vam arribar a la tercera fase, que era la fase de tractament de riscos. A partir d'aquí, doncs, vam establir unes opcions de tractament que consistien en evitar el risc, reduir la probabilitat o la conseqüència d'aquell risc, transferir-lo o bé retenir-lo. Però per triar quina opció escolliríem, s'havien d'avaluar aquestes opcions. I ho vam fer a partir del nivell de risc que tenia cadascun i els costos i beneficis que es podia obtenir. A partir d'aquí vam veure quins eren més factibles i quins menys. I llavors, a partir d'aquesta avaluació, vam implementar mesures o bé es va utilitzar el judici per decidir si les implantaríem o no, o bé si eren totalment antieconòmiques. Finalment, això s'ha traduït en un instrument operatiu en el qual, per una banda, hi ha el registre del risc, que és fruit de la segona fase de l'avaluació i valoració de riscos, i una segona part d'aquest quadre, és com un quadre molt gran, dedicat al tractament de cadascun d'aquests riscos o incidències, que en total ens van sortir cap a 40. Aquesta segona fase del quadre de tractament de risc té una sèrie de camps, com per exemple l'ordre de prioritat, l'estratègia de tractament, els recursos disponibles, els responsables, controls i sistemes per monitoritzar el risc, o bé el calendari d'execució. I us volia llegir, per exemple, la diagnosi d'aquest darrer informe, perquè segurament que vosaltres us sentireu identificats en la situació en la que estem a l'Arxiu Municipal de Girona. Aquesta diagnosi es va començar a escriure el 16 de juny de 2022 enmig d'una segona onada de calor sense precedents. La primera va ser el passat mes de maig, acompanyada d'incendis a tot el territori català. Les altes temperatures havien estressat els tots aires condicionats de l'arxiu, actualment en tenim un més, i la situació era molt preocupant. Un dels dos equips de compactes, el dipòsit més gran de l'arxiu, no funcionava i el segon perdia gas, de manera que en ple mes de juliol podia deixar de funcionar. Aquesta no era l'única incidència oberta, perquè a l'altell de la zona administrativa s'havien detectat fongs a les parets, producte de problemes estructurals i la bossa de calor concentrada en aquest punt. El CRDI també havien deixat de funcionar els aire condicionats dels dipòsits, al igual que en els seus despatxos i la sala polivalent. Actualment, els problemes estan resolts en part perquè l'arxiu va decidir gastar una part de la seva partida pressupostària en la compra de nous aires condicionats per als dipòsits de compactes i perquè els operaris de manteniment van arreglar la resta d'aparells, encara que després que passessin els pics de calor. Tot el que ha passat aquest estiu és un bon resum del que ens depara el futur. El canvi climàtic generarà situacions cada cop més extremes i els sistemes de protecció patiran amb més freqüència les altes temperatures i les fortes precipitacions, com les que van acompanyar el temporal Glòria al gener de 2020.
En conseqüència, caldrà estar preparat davant d'un possible desastre en l'elaboració de plans de salvaguarda, que seran els pròxims objectius de la gestió de riscos, i reforçar el control i monitoratge dels sistemes en la fase preventiva, tal com es proposa en aquest informe de tractament. Per totes aquestes raons, el director de l'Arxiu Municipal va impulsar el 2021 aquest procés d'administració del risc que finalitza, entre cometes, amb aquest quart informe dedicat al tractament. A partir d'ara caldrà gestionar els gairebé 40 punts de risc o incidències i estar amatents davant dels nous problemes que puguin aparèixer. Amb aquest mètode de tractament es millorarà la prevenció de l'arxiu? Probablement, però com hem comentat anteriorment, hem d'estar preparats per al pitjor escenari, sobretot a causa del canvi climàtic, l'envelliment dels sistemes de protecció i especialment la instal·lació elèctrica. A més, està creixent sense disposar d'espai ni sales d'aïllament adequades, cosa que eleva el risc de patir una plaga d'insectes o microorganismes. I finalment, el disseny centralitzat en la figura de l'enginyer de l'Ajuntament, que ens provoca que els sistemes de protecció tinguin mals reflexos i que els incompliments flagrants de les empreses subcontractades s'assumin una darrere l'altra. Aquest és el punt en el que estem. M'he passat? Molt bé, ara voldria una petita ronda de preguntes, si és que n'hi ha alguna, i si no ja passaríem a la següent sessió. Però vaja, jo crec que ha quedat satisfet l'objectiu que teníem, que era poder mostrar que hi ha riscos, això existeixen, i fem front, encara que tinguem pocs recursos, i algunes vegades de manera molt creativa. Llavors, algú vol fer alguna pregunta? No? Ningú? Algú altre té un pla d'emergència, un pla de salvaguarda o alguna cosa on adreçar-se en cas que tingui un desastre? Que aixequi la mà. No? Ningú? Ui, la Fina. Bon dia. A veure, nosaltres tenim un pla d'emergència, clar, però és que nosaltres tenim un departament de restauració i que estem molt en comunicació amb ells i, per tant, doncs, quan hi ha algun tipus de desastre o qualsevol, doncs, bueno, hi ha una unió i ens posem les piles i fem la prevenció, ja ho tenim estructurat, però és que és, clar, el seu museu és diferent, saps? El departament de restauració... Estàs posant el dit a la llaga ara, eh? No, però bueno, a veure, hi ha un departament de restauració perquè restaura les peces i més després d'una inundació que hi va haver un agost, perquè abans hem dit, no?, sol ser Nadal, agost, caps de setmana, doncs, a resultes d'això, doncs, una de les tres restauradores es va especialitzar en restaurar documents, llavors tenim el control de la humitat, el tenen sempre al dia, ens van informant periòdicament, si hi ha qualsevol petit canvi doncs, d'humitat, doncs, com que està tot integrat, considerem tot patrimoni, bueno, és patrimoni cultural tot, per tant, anem tots a una. Molt bé. També hem arribat a una altra conclusió durant les experiències, no sé si us heu adonat, però tot passa durant el cap de setmana. Poder, la millor opció és fer com els arxivers franquistes que vivien a l'arxiu, eh? I que poder el director titular o el responsable titular es quedés vivint entre els compactes. Així ens assegurarien de tenir una alarma posada sempre. Però bueno, en tot cas, jo ja donaria, si no hi ha cap altra pregunta o alguna qüestió, no? Val, doncs passem a la propera taula, d'acord?